Bona nit. Avui en la nostra sèrie sobre el desplegament cultural a Catalunya ens visita una associació comarcal que ens fa enorgullir a tots per la seva història i per la seva rabiosa vitalitat. Parlem de la AGAL, o Agrupació de Ginecòlegs Amateurs del Lluçanès. El seu president, Josep Lluís Pinces, és aquí, amb nosaltres. Bona nit. Bona nit. Vol dir-nos com va començar? M'agrada que em faci aquesta pregunta, senyoreta. Miri, tot va venir un dia amb una plec de sardanes, que de sobte se'ns va posar a ploure, i ens vàrem aixoplugar amb una masia. I allà, en aquell mateix moment, estava parint una vaca, i evidentment ens hi vam posar tots a girar. I així vam descobrir aquest meravellós món de l'obstetrícia recreativa. Vol dir que practiquen amb vaques? Sí, van començar amb vaques, senyoreta. Però llavors varen venir els ocells, varen venir els xais, varen venir els porcs, els cavalls, fins a arribar al nostre objectiu primordial, que és la persona humana. O sigui que vostès practiquen la ginecologia amateur amb senyores de debò? Clar, evidentment, amb senyores de debò, sí, senyoreta. Lligament de trompes, inspecció d'ovaris, en fi, ho fem de tot, de tot, de tot. Se'm faria creus com un s'hi pot arribar afeccionant aquestes coses, senyoreta. I ja troben senyores que es prestin a, vull dir, a ser examinades. Aquesta és la pega, senyoreta. N'hi ha algunes que sí, ja col·laboren, però d'altres que no hi ha manera, eh? Aleshores només ens queda cap sistema que llavors, doncs, miri, els agafes i... Què? Els lligues a la taula i apa, examinar-ho tot. Què farem? Un també té el dret a fer el seu hobby, senyoreta. És que si no, no... No m'agraden aquestes bromes. No, si no es tracta de... Són bromes, senyoreta, això. Miri, vol que l'examini, per cert, que m'acaba d'arribar uns forceps suecs, que són una meravella. Talleu, talleu, no, talleu, no, senyoreta, talleu! No, senyoreta, no s'ho posin contra, d'aquesta manera. Auxili! No, senyoreta, auxili, no, per favor, no sigui així, auxili. Home, pensi que és un moment. Bona